del clau dels oblits un viarany perdut en la forest oculta de la història. Hem vingut ací a fer un petit homenatge dins de la Fira del Llibre de València a un poeta valencià que va tindre la mala sort d'estropear-se un dia amb la bogeria i que aquesta li arrencara d'una manera ignominiosa la vida. Crec que és el millor lloc per a fer un homenatge a un home de llibre al bell mig de la Fira del Llibre per excel·lència. Primerament volgué disculpar-me que els dos poetes que teníem previst vindre a recitar amb mi no ho faran perquè un s'ha posat malalt i l'altre l'ha pillat a la carretera i arribarà per això, mitja hora tard. L'acte l'ha organitzat Onada Edicions, els editors estan allà fora i als quals els agraïm aquesta iniciativa. I en primer lloc s'adreçarà a tots vosaltres, Rosa Iborra, germana de Salvador, que vos dirà unes paraules, les paraules que vulgui, sobre el seu germà. Bon dia. En primer lloc, agrair a Onada Edicions per haver gestionat aquest homenatge. A tots els que esteu ací i els que estan en el seu cor ací també, moltes gràcies per compartir aquest moment amb nosaltres. Sé que Salva hauria estat molt content de l'este fet. Hauria estat molt content, de veritat. Des de la memòria, Salva ha estat un poeta present i viu, que en llegir els seus versos ens trasllada a un món de sentiments i de nostàlgies d'un món i de nostàlgies d'un món i d'amors llunyans. El fet de gaudir d'aquest homenatge al poeta, que fou un germà, ens dona força per destacar el seu treball ara i endavant. Amb molta més força. Un treball que s'ha donat per conclòs, malauradament, per un mal encontre. Es dona per conclòs una nit en què es va tropeçar en la mala fortuna, per no dir una altra cosa. I d'ara endavant tractarem de fer una bona publicitat i donar-lo a conèixer a tot arreu, a tot el món, que és com ell hauria desitjat. I bé, ell sempre em deia, Rosa, tu fes. I li deia, no, és que tinc por de fer això, tinc por de fer allò, no vull enllestir això. I ell deia, calla, Rosa, fes, tu fes, tira endavant, fes. I sempre em repeteia ese concepte de tirar endavant i de no parar, d'activitat i de vitalitat i d'esforç, em deia fes. I en això em queda esa idea de treball i d'estar sempre de manera activa i forta. Com ell deia, poeta és aquell que pregunta per allò que no té resposta, però pregunta. Feu, vosaltres feu. Moltes gràcies. He tingut que anar improvisant per això que us explicava i he tingut la sort d'eixir a pescar ahir fora i trobar-me amb Vicent Penya, guanyador del darrer certamen de poesia Ciutat de València, que ens va llegir el poema Arizona. Soler i Escrivà. Hi ha una carretera 3 anys perduda i una lluna redona vagament distinta. Esperances que es donen per desaparegudes, cafè aigualit servit en tassa ampla. Una abraçada perduda i un soroll llunyà de frenades enmig de la matinada. Ningú sap d'on venen les teues passes,
ni de quina forma tornaràs convertit quan t'allunyes d'aquesta terra. Ets un estrany qualsevol als seus ulls, l'amic d'un amic, algú que està de visita, algú que no viatja sense absència i ha rebut massa temps la vida a la rutina. Malalt de futur, formes part del paisatge d'Arizona, on l'horitzó té color de silenci i sents la soledat a punta de pistola. Pots estar tranquil en la distància, respons certament alguna pregunta. Et demanes com deu ser així viure la infància. Amb l'ànima d'un amic, ella vol saber com és la teua terra mentre et fuma i et diu que vol anar a la universitat. S'adorm d'impaciència mentre somia. Vol que li expliqui d'on vens, cap a on van les teues passes, quin aspecte té la fi del món. Ella, embolicada amb un llençol, per darrera vegada aquesta nit, et diu que els dos sabeu alguna cosa. Li dius que no la diga. Adormits, usis un sol amb boirina, confús i ple de mirada. El carrer és fred, li has agraït la vida. Li promets que li escriuràs un poema quan te pregunta si la recordaràs. Hauràs sabut acomplir la promesa? D'un passat sense futur, del seu escàs valor en arribar l'hora, escrius i recobres la seva ànima i la teua perdudes en un estil de cristall. Moltes gràcies. Ara, Josep Nicó i Carles Alós també et posaran a llegir uns poemes. Bé, bona vesprada. Jo també... jo no tenia previst això, jo venia simplement com a espectador i Manel m'ha involucrat. De tota manera, n'estic orgullós de poder recitar aquest poema, perquè en un taller el vaig conèixer, a Salvador, van recitar alguns dels seus poemes i en concret aquest poema que ell li va dedicar a la ciutat de València em va impactar molt. I Vesperón ara el podré llegir en el seu honor. El poema es titula València. Hi porta dues cites. Interrogant ànimes infernades, d'Ausias Marc. I una de Pons, quan et rompen a cops de vergonya el paisatge. València. Aquesta ciutat irrevocable on cada dia em desperte, aquesta ciutat incrèdula on habiten malalts incurables, on m'alce cada matí per provar d'entendre, maldestre, quina cosa ha de ser la vida. Ciutat d'amistats difícils, de paciència callada i d'emocions salvatges sense públic. Aquesta ciutat que em va veure nàixer, indret amarg de llengua i cultura catalanes encara, controvertida pàtria que molts la voldrien abandonar per sempre. Lassos de tanta ignomínia, de viure silenciosament entre cadenes. Aquesta ciutat sense nissaga, camí de capvespres, entre parets pelades d'edificis eternament caient-se, dels últims raigs de llum que el nostre ull perdona. Així, d'on els forasters i els patricis entrauen l'hàbit d'enriquir-se, em ve aquesta nit la necessitat d'escriure. Avui vull recórrer-la per tota la seua bruta amplària, ciutat meua, de llengua i música prohibides, sort de carrers que ni amb els segles cicatritzaran les seues ferides, ciutat d'un poble que amb la vanitat li han tret l'orgull, que reposa sobre el pit d'aquells que se l'estimen. València, pas sinuós de cadàvers que no tenen sexe, cau de leprosos de l'ànima, carn a si mateix de devorant-se, patrona d'homes bondadosos que no aniran a l'escola, desert literari abatut i ple de nostàlgia pels nostres majors, estellers, fuster,
Valor, Warner, que en temps passats això era un lloc d'esperança. Ara aterren avions i ja no es llegeixen llibres. Es contreuen ferotges els suburbis. Falsos discursos envilegen la nostra antiga cultura. És impossible evadir-se. On està el record d'aquesta terra? No sabeu com de profundament admire els que hi romanen, els que porten dins seu l'infern i encara saben riure. Actors coronats que no apareixen mai en els llibres, els que escriuen a les fosques, els que s'esforcen. Ells en són la pàtria, ells en són la força amb el seu batre d'ales impossibles entre la infantesa i els no-resos, custodis encara dels carrers de València, senzills i alegres, de vegades, cercant i estimant allò que duem a dins, aquest gran amor que creix com un dol entre nosaltres, aquest hospici per a somnis que parla de coses possibles, que no són pelegrins del silenci i una altra ciutat podrà ser. Moltes gràcies. Bona vesprada, Falles. L'enorme nit que ha de matar-me, Vicent Andrés Estellers. La nit m'entra per la sang, tinc la sang plena de nit. Me n'he hagut d'anar a caminar. Porte 3/4 d'hora caminant. Encara no ho sé, no puc saber-ho. Els carrers, la festa, la gent, el cel com un fil d'aram, la por que em creix impracable per dins, la carn vulnerada, el fum amarg, l'olor de pólvora, l'horror groguent. Ara no em mires als ulls, ara no pots mirar-me. De l'esplor del seu nom em ve la ràbia, de la boca plena de sang, de l'esperma en les mans, de complir amb el deure com Déu mana, dels ulls que ja no admeten cap llàgrima, presets, cremats, em ve el seu nom, però tu no pots dir-lo, no pot dir-lo ningú. I no deixe de caminar, no deixe de caminar sense una direcció clara. Tancaré jo la lectura i tot seguit Rubén Durà ens cantarà un parell de temes. El poema se diu Comiat. Adeu, petita i dolça amiga. De totes les coses possibles, quanta vida et perds i quanta en deixes, quanta vida. Quantes nits de coses compartits i de temps infinit. Quantes ciutats i llibres per comentar i recórrer junts. Quantes batalles per afrontar-les amb una mà en l'esquena. Amb un confia en tu just en el moment en què tu no confies. Ara que ja no pots conscientment causar més dolor del que causes. Ara que per dins està feta d'ombres i les restes d'un somni. Ara que dubtes com cirosa encara de la meua força, amb la llum apagada mentre camines sense somriure. Pots recordar-me i tornar a aquesta pàgina si de tanta soledat alguna nit tremoles i sues amb la pell gelada i tens por. Vine a aquests ulls que tornen lentament del dubte. Recorda't d'aquest cor meu corsari, que qui tant t'ha estimat no pot deixar mai de fer-ho, sense més pronòstic amenaçador que el temps i la distància. Moltes gràcies per haver vingut. Hem llegit del llibre Esforços Oblidats, és com el poema. Ara, Rubén, ens cantarà una cançó seva i un poema que musica d'este mateix llibre, de Salvador Vidal. Moltes gràcies, eh? Per recordar, vaig tenir una germana quan només tenia jo un any, ja va morir a conseqüència d'un tumor cerebral, ja tenia 3 anys,
i vaig voler escriure-la per fer-la present. Però també vaig voler escriure-la perquè esdevingués un cant d'esperança també per a la gent que troba a faltar a alguna persona i que les circumstàncies han fet que no l'hagi pogut conèixer, que no l'hagi pogut gaudir de la seva companyia. La cançó és Porta Petito de Mireia. Sé que obert portes somiant, veu deixa mirada que troba a faltar. Sé que les tres primaveres que et van conèixer es van captivar. Sé que he oblidat molt d'ahir, però em nega pensar que ja no ets així. Sé que el sol d'un nen que riu és el bater del teu cor que vol ser sempre viu. Has deixat arrelats el silenci, les paraules i els guants del passat, el coratge, el valor, el teu camí, el lligat envers la llibertat. Ets l'anel, estima compartida, una veu que crida humilitat. Els records esdevenen la vida d'una joia que mai m'oblida. Vas prendre els més veïllaners, els que van lluitar perquè fores present, i amb ells vas teixir un univers de pau i tendresa que ens han fet saber. Ells han estat els estels de tota una vida de lluita perquè ens estimés. Has deixat arrelats el silenci, les paraules i els guants del passat, el coratge, el valor, el teu camí, el llegat envers la llibertat. Records esdevenen la vida d'una joia que mai morirà. I ara que em pots esborrar versos inèdits que ens han fet per fallir, faig de la teua esperança tornada el valor perseguit. Ara amb tu vull vestir remontes de vida ancorades al teu esperit. Has deixat arrelats el silenci, les paraules i els guants del passat, el coratge, el valor, el teu camí, llegat envers la llibertat. Ets l'anel, estima compartida, una veu que crida humilitat. Els records esdevenen la vida, una joia que mai morirà. Per acabar, faré com ha dit Manel el poema musicat
que he musicat esta setmana de Salvador Ibora i que porta per títol Cançó de l'Encontre. Jo no volia dir-ho, però he de demanar-vos disculpes perquè no sé si serà qüestió dels nervis o què, però estic tenint un problema en el braç que no em deixa fer bé els acords, però bé, faré l'esforç per acabar bé. Vine sense por, no t'atures, acosta'm. Vine fins on estic, aquesta vida oblida ni saps. Tu, també hi ha part de tu que no conec. Tens necessari per ser feliços. Vine i veu a mi d'aquest càrcel de ciutats remotes, d'aquesta manera lenta que tinc de mirar les coses. Aquest primer dia de l'any mateix dia que vas néixer. Vine d'un lloc amb color de silenci fins un altre on puguem besar-nos. Vine sense fer soroll ni preguntar. Yeah.